És un moment de dirigir-nos ara fins a la consulta del doctor en nutrició Guille Mena, que cada 15 dies passeja uns minutets pel carrer Major de les ràdios de la xarxa del Camp de Tarragona amb tots nosaltres. Guille, molt bona tarda, com estàs? Molt bona tarda, família, què tal, com esteu en aquest dia així, així de temps? Així de temps, però unes temperatures que ja han anat pujant moltíssim, Vull dir, l'operació biquini ja fa temps que ha començat, ja fins i tot qui es deixa veure ja lluint els cossos per la platja o per l'entorn. Per això venim a la consulta, Guille. No, però la consulta ara mateix no pot entrar ningú, No. És a dir, ara ja està. Escolta una cosa, ara que em surti del carrer avui amb una unitat mòbil, algun dia podríem venir a la consulta amb una unitat mòbil també i fer el programa des d'aquí? Sí, que xulo, clar que sí, us invitaré a algo, a un parell de dònuts. Va, doncs que abans d'acabar la temporada agafem aquest compromís d'anar a la consulta del Guille i sortir més al carrer, ara que ja anem superant tota aquesta crisi sanitària, tot aquest temps... Mira, et dic una cosa inclús. Si vols, un dia, si vosaltres veniu a casa meva, un dia vinc jo i us acompanyo pel carrer i fem preguntes a la gent. Ah, mira, també, està bé això, ben vist. Sí. Per cert, mira, ara em fas pensar que hem de recordar les vies també de participació de tota l'audiència del programa amb aquesta secció. Consultes que tinguin entorn a la nutrició, entorn a la salut, que vulguin fer arribar el Guille Mena a través de les xarxes socials, Coixinet Carrer Major, @ i qualsevol de les 8 emissores que fa possible el programa. I si no, missatges de veu de WhatsApp, aquestes notes que són tan fàcils i que s'han posat tant de moda. De vegades també es converteixen una miqueta en coses pesades, d'escoltar allò un toston de no sé quants minuts. Sintetitzeu. Ja està. Àudios de 3-5 minuts, no. Preguntes breus, Vull dir, preguntes clares i les resoldrem d'aquí a 15 dies. Guille, avui volem parlar de productes que promouen la crema de greixos, els cremagrasses, que es diu de manera col·loquial, popular i maldita. Sí, vale, sí, em sembla un tema candent, un tema important, no? I més ara amb el moment en el que estem de l'any. Com definiríem? És a dir, què coneixem per producte crema greix? Exactament... Que tenen una base de plantes o bé components d'aliments dels quals es formen suplements que es promouen, que tenen aquesta acció, o també hi ha aliments en els quals a vegades se'ls atribueixen al·legacions de crema greix. És a dir, no és com un únic component i aquest únic component es troba en diferents llocs, sinó que hi ha com diferents metodologies en les quals, no, es promou una miqueta el que és el tema de crema greix. L'altra cosa és que això sigui legal o no, o realment tingui una evidència científica que ho recolzi. És a dir, que per molt que es comercialitzi un producte amb aquest paràmetre o amb aquesta qualificació, crema greix no té per què funcionar. És a dir, pot ser més o que ens ho creguem, que no pas que realment ens ajudi a cremar aquest greix. Sí. De fet, mireu, clar, és que feta la llei, feta la trampa. Hi ha moltes maneres de esquivar el que és la via legal per donar una al·legació nutricional. Què vol dir una al·legació? Posar una frase, posar un titular. És a dir, ara mateix no és legal ni anunciar per ningú canal de comunicació, ja sigui la ràdio, que a vegades es fa, la tele, que a vegades es fa, o, per exemple, per xarxes socials, que un producte sí o sí, relació causa-efecte, te'l prens i ajuda a cremar greix. Això és il·legal, d'acord? El que passa és que moltes vegades surt a compte pagar la multa que no pas, ser legal. Què passa aquí? Que realment no podem estar rato aquí parlant. No sé si tens alguna pregunta en concret o jo començo aquí a fotre la meva història. Jo et volia preguntar si realment aquesta publicitat que no es podria fer de si consumeixes tal producte tindrà aquestes conseqüències, això s'està fent precisament amb els cremagreixos? Sí, s'està fent. El que passa és que moltes vegades la frase és
El producte tal ajuda a perder peso junto a una dieta equilibrada y saludable. Aquí ya te l'han colat, aquí. T'estan dient junto a... Però... És que me fa gràcia per no plorar. Però vull dir, d'aquestes frases hi ha milers. I sí que és cert que hi ha productes, no?, que són un complement que poden anar bé en un procés de pèrdua de pes. Però no podem afirmar, ningú professional sanitari, ninguna marca pot afirmar que el seu suplement té una efectivitat en la pèrdua de pes. Bàsicament perquè no existeixen. Estem parlant de suplements, no de tema fàrmacs. Mm-hmm. I són tots, és a dir, tots els productes que es poden arribar a qualificar de crema greix, els posaríem en entredit? O realment no. Sí que n'hi ha que funcionen? No, tots, o sigui, a tots els hi fa falta més evidència científica, d'acord? Quan dic més evidència científica, el que vull dir és que es necessiten assajos clínics, perquè és que és molt difícil, eh? És a dir, posem-nos en context. Dir que una càpsula o que una planta et produeix una pèrdua de greix significa que tota la resta de factors que a tu t'influeixen en la pèrdua de greix estan controlats en un estudi. És a dir, l'ambient, la son, la genètica, l'alimentació, l'activitat física, l'estrès, l'activitat hormonal... Clar, i això, controlar-ho tot en un assaig clínic per dir no, tot això no afectava. És el suplement el que t'està fent perdre pes, ai, greix, d'acord? Clar, és sumament complicat. Aleshores, s'ha de seguir investigant i jolín, tant de bo es trobi la solució, perquè aleshores a mi, personalment, serà la panacea la consulta, perquè poder atendre molta més gent, li diré com funciona i d'aquesta manera, bum, me trec un munt de feina de sobre, d'acord? La cosa està en que sí que hi ha coses que tal com he dit, puguin servir com a complement en un procés de pèrdua de greix. Ara en parlarem. Entenc que entorn a tot això, doncs, a falta d'aquestes evidències científiques que corroborin que aquest tipus de productes funcionen i han d'anar acompanyats de molts altres hàbits, entenc que al voltant hi ha tot un mercat negre. Bueno, sí, però, o sigui, a veure, en realitat, jo no li voldria dir com mercat negre, no? És a dir, la indústria sempre va un pas per davant de... el món científic i això és algo que no crec que es pugui solucionar. Mercat negre no, però sí aquell producte de televenda. Bueno, és que hi ha molta gent que vol perdre greix, d'acord? Jo no li voldria dir així. No m'agradaria. El que passa és que sí que és veritat que moltes marques ho fan de manera negativa, és a dir, ho fan malament i això és el que no m'agrada. Però hi ha altres marques que són prudents i ho anuncien bé. És a dir, no m'agradaria posar tothom dins el mateix sac, d'acord? Perquè hi ha empreses que ho estan fent bé, però sí que és cert que hi ha moltes, d'acord, que s'aprofiten, tal com tu dius, de los vacíos legales o que prefereixen no fer com el que és el titular, no? O jugar molt amb la premsa i els mitjans de comunicació o amb influencers i aleshores enganyar la gent amb el que el seu producte funciona sí o sí. Però hi ha gent que ho fa bé. No és la majoria. Parla'ns, doncs, d'aquesta gent que ho fa bé. Què funciona? Què funciona o per què funciona? No direm noms i cognoms de les persones que ho fan bé, perquè si no seria una sponsorització directa dels productes i no em sembla ètic, però sí que és cert que podem anomenar de manera global principis actius dels productes, no?, o ingredients principals. Mireu, una de les coses que vull d'alguna manera descartar és que no hi ha evidència científica de que ningú té o infusió ajudi a perdre greix, d'acord? L'únic que farà un té o una infusió per ara, el que podem dir és que et saciarà. Per què? Perquè pot calmar el teu sistema digestiu o bé et pot omplir i aleshores que tu tallis el que és la sensació de gana. Però al final, Guille, perdona que et talli, al final això és allò que hem dit altres vegades, de que fem abans d'una menjada, abans del dinar o abans del sopar, ens atipem d'aigua i després no tindrem gana. Al final la balança és un cantó d'un altre. És enganyar el cos, això. Sí. Per això et dic que el propi té no et provoca ningun efecte de pèrdua de greix. No? Per altra banda, hi ha complements de fitoteràpia que sí que s'ha vist, no?, que realment poden ser útils en un procés de pèrdua de greix. Que ara mateix tenim un problema, que ha caigut la... Hola?
Hola, hola. Hola, Edu. Recuperar la connexió. Mira, ara sí, el tenim a l'altra banda del telèfon. Guille, hem tingut un problema amb la... D'aquesta manera podem tornar a conversar amb... Ah, mira, ja tornem a tenir aquí connectat. Vale. Ja està, podem penjar el telèfon i d'aquesta manera tenim aquí. Vale, no sé on tenim parat ja. He fotut la tabarra amb els oients i no sé ja de què dèiem. Bueno, estàvem parlant, no, de les coses que poden ser com útils. Hi ha com, per exemple, un complement de fitoteràpia que a vegades, o sigui, a part que té evidència científica, no, en alguns casos, que provoca una major sacietat, que és la Garcinia cambogia. És a dir, està clar que el com utilitzar-ho encara està en procés d'investigació, no, però aquesta planta, aquest encapsulat, el podem trobar ja a diferents parafarmàcies, inclús supermercats i grans superfícies. I sí que és veritat, no, que aquest concentrat, doncs, ens ajuda a estar més saciats. Però directament no ajuda a cremar greix. Sí? Això ho he de deixar clar. I per últim, no, podríem destacar un complement que sí que està una miqueta en boca de la nutrició esportiva, perquè té assajos clínics que evidencien efectes, perquè són assajos clínics, a favor de l'ús d'aquest suplement, però també hi ha evidència que diu que no ha tingut resultats. Per tant, és un ni xitxa ni limona. Estem parlant de la L-carnitina. La L-carnitina sí que és veritat que té, és un component, deixem-ho així, d'acord, que té una acció dins la mitocòndria, que és la cèl·lula que s'ocupa una miqueta de cremar greix. I això s'ha vist que pot ajudar a que s'activi aquesta via, però no sempre funciona. I hi ha una dosi i tot. Parlem sempre de complements, eh? Vull dir, no per ingerir un producte X acabem baixant el pes o cremant aquest greix. Pot tenir un efecte rebot, Guille, allò que ens has comentat ja en d'altres ocasions? Per exemple, desconec, el període de temps en què hauríem d'estar prenent aquest tipus de productes als que avui fem referència. A l'hora que els deixem de prendre, a l'hora que ens deixem, que ens abandonem una altra vegada, podem tenir efectes contraproduents? La pregunta és complicada. O sigui, s'ha com de raonar. Cada suplement, d'acord, tindria, o cada ingredient tindria com una resposta. Si estem parlant, per exemple, de suplements que són una fibra que ens sacia, és molt probable que quan tu deixis de prendre aquest suplement tornis a tindre aquella sensació de gana. És possible que passi. Per tant, tu el que has de fer és veure si realment el problema aquest que tens de gana està provocat per estrès, està provocat per canvis hormonals o perquè estàs obrint una nova etapa a la teva vida com és la menopàusia. Vale? És a dir, s'ha de veure el per què tens gana. Això seria relacionat amb la Garcinia cambogia. Si parlem, per exemple, de la L-carnitina, en principi no tindries que tindre un efecte rebot, ni tampoc s'ha vist això en els assajos clínics, però per què? Perquè és un accelerador del metabolisme. Aleshores, realment, no, quan tu el deixes de prendre, el teu metabolisme tornarà a ser el d'abans. No té que enlentir-se. O sigui, no té ningú problema. La cosa està en que la persona que estigui escoltant aquest programa i que cregui que qualsevol d'aquests productes, aquests aliments, aquests ingredients, el salvarà d'una pèrdua de greix, s'està equivocant. Perquè realment el que ha de fer és, si realment té un problema de salut, perquè pot ser que hi hagi una persona que tingui greix i no tingui cap problema de salut i no l'hagi de perdre. Però si hi ha un problema de salut i aquest greix s'ha de perdre, d'acord, el que s'ha de fer és intentar canviar d'hàbits, veure per què s'ha acumulat aquest greix, veure si aquest greix és perjudicial o no ho és. I més enllà de l'efecte rebot que pugui tenir, hi ha efectes secundaris? M'envien un WhatsApp ara mateix i em diuen, home, la famosa dieta Duncan, es veu que tot i que eren només aliments, al final acabava passant factura al fetge. Vale, però sí, és a dir, que bé que hi hagi aquesta pregunta, no? És a dir, sempre va com molt bé que la gent interaccioni
però envieu els missatges i ja ho contestarem. En aquesta ho contesto ara mateix, no? La dieta Duncan, el patró, era de per si una dieta desequilibrada. És a dir, tot i que la dieta tenia aliments naturals o de primera gamma, que es diu, o aliments frescos, el còmput total d'aquesta dieta era desequilibrat. Per això es va relacionar amb diferents problemes, no només de fetge, eh? Aquí estem parlant d'ingredients com per separat, no de dietes en general. Guille, estava jo ara fent una mica el xafarder a través d'internet entorn d'aquest tipus de productes. Veig que es poden comprar de manera totalment lliure, sense cap mena de prescripció, a través de plataformes com Amazon. Això és perillós. Sí. I, bueno, ens hem de preparar, perquè el que ve, la tendència que ve a nivell d'innovació, si no es regularitza, al costat del pa trobarem dintre de poc un accelerador de greix. Vull dir que sí, que a nivell legal s'hauria de com fer una miqueta d'educació sobre com s'han de posar les coses dins els supermercats o fins a quin punt, no, ha de ser legal el fet de que qualsevol persona, per exemple, un adolescent, pugui comprar acceleradors de cremar greix per internet, no?, a un preu superbaix, sense que hi hagi, no?, ningú control mèdic. Sí, és un tema perillós, la veritat, perquè tot va amb una dosi i quan sobrepasses aquesta dosi, que no és igual per tothom, clar que poden haver problemes. Sí? Mira, un exemple clar. La cafeïna, la taurina i el guaranà, d'acord?, se'ls hi atribueixen o podem llegir que a vegades són quemagrasses. Clar, realment no són quemagrasses. I quan exerceixen el seu efecte al nostre cos, que pot arribar a elevar una miqueta la temperatura, sí que cremem alguna més de calories, però són molt poques. Molt poques? Són molt poques, realment. Per tant, imaginem-nos, no, que estem parlant de que un adolescent agafa la cafeïna i la comença a prendre. Escolteu, és que la cafeïna, amb més de 500 mil·ligrams, pot provocar problemes a nivell de sistema nerviós central i perifèric. És a dir, no és ninguna broma. Estic dient que la cafeïna sigui dolenta, una dosi d'efectes en esport molt interessants. Però tot és la dosi. No la del cafè. No la del cafè, la cafeïna en pols. Ah, la del cafè no. En pols, la cafeïna encapsulada, en gels. Escolta, i ara que treus el debat, doncs, d'incorporar... I les cremes? Jo insisteixo, depèn de quins canals de televisió que ens posen aquests productes, aquestes cremes que s'han d'untar, no ho sé, suposo que el lloc on volem perdre aquest greix. Què hi dius? També tenen... les hem de... posar en intradit? Mira, aquí m'encantaria ara mateix, no, que es connectés una dermatòloga que per mi és, bueno, a part de que és una eminència a la ciutat de Barcelona, que és l'Andrea Lombalia, ha escrit un llibre molt, molt bo sobre la pell, d'acord? És que no vull desvelar més sobre el tema. S'hauria de comptar amb l'opinió d'un dermatòleg. El que passa és que sí que és cert, no?, que hi ha moltes cremes que al·leguen tindre efecte sobre el cos quan realment no tenen aquest efecte perquè no tenen la suficient força com per penetrar en les diferents capes de la pell. D'acord? Podríem fer un programa sencer sobre cosmètica, en aquest sentit. Parlar sobre el tema de, per exemple, el botox, de hialurònics, de cremes que tenen principis actius per cremar greix, com per exemple la coenzima Q10. És que és un tema superampli, d'acord? Mira, de fet podem apuntar-ho, no?, com per fer un programa extra sobre la pell. Va, doncs, ho guardem per properes seccions. Guille, no ens podrem allargar gaire més perquè estem ja fora de temps i tenim les nostres següents convidades en espera. En tot cas, abans no marxis, com sempre, t'he de preguntar per la dicotomia del senyor Ramon, el nostre oient fidel, que cada setmana ens visita, agafa el cotxe de línia i va de Cala Romana fins als estudis de Ràdio Ciutat i ens fa una d'aquelles preguntes de vegades... pèl passades de rosca. En tot cas, jo t'agrado aquesta setmana. Diu, a l'hora de fregar els plats o de rentar els plats,
a l'aigüera, com tota la vida, eh? I allí amb el mistol i anar gastant fregall o el rentavaixelles? A veure, jo sempre recomano anar al riu, d'acord? Perquè s'agafa una bossa, agafes tot i ho portes al riu i allí ho fregues, d'acord, amb un drap. Però si no tens un riu a prop, d'acord, el que has de vigilar ara és el moment en què menys car estigui la llum. I aleshores, la recomanació bona seria cuidar l'ús de l'aigua, aleshores poses el tap a lo que és la fregadera i neteges el drap i l'enjuagues bien, no? I aleshores o acumules tot el rentaplats i de una tirada ho fas. Però la millor opció és el riu. No et crec, escolta, no et crec, m'agradaria... Amb la de merda que tirem al riu, com has d'anar a netejar qualsevol cosa al riu? Ja està, ja ha saltat. Guillem Ena, gràcies. Un dimecres més per compartir amb nosaltres uns minutets en directe al carrer Major de les Ràdios a la xarxa al Camp de Tarragona. Una abraçada ben forta i fins aquí 15 dies. Una abraçada molt forta, guapos. Que passeu bon dia. Petons!